El servei prelaboral de la Fundació Pere Mata és un servei social d'intervenció amb persones que tenen un problema de salut mental, que es troben estabilitzats i compensats de la seva malaltia i amb una edat laboral per iniciar l'itinerari d'inserció laboral. L'objectiu principal del servei prelaboral és empoderar la persona i capacitar-la per adquirir aquelles habilitats i capacitats necessàries per iniciar un itinerari d'inserció laboral, ja sigui en empresa ordinària o centre especial de treball. En l'actualitat, el servei prelaboral té signat 6 convenis de col·laboració amb entitats del territori, ja sigui com per exemple el Grup Esportiu d'Amposta, la Cooperativa Terram, el Parc Natural del Delta de l'Ebre o l'Associació L'Ànims 1980. En aquests convenis es realitzen en habilitats laborals en diferents sectors, realitzant tasques de jardineria, manteniment de l'espai, fusteria, pintura, bricolatge, etc. Gràcies a aquests convenis, el servei prelaboral ha pogut inserir un total de 6 persones a empresa ordinària, 3 d'aquestes gràcies també als convenis realitzats en aquestes entitats, les quals ens han donat l'oportunitat de que aquestes persones inicien un itinerari d'inserció laboral i se sentin totalment acompanyades en aquest projecte del seu inici de vida laboral. La iniciativa de col·laborar en el servei prelaboral de Fundació Pere Mata al final també és com a un dels eixos de treball dins del nostre projecte de Cooperativa Terram, que és intentar aportar noves oportunitats d'ocupació i d'inserció social i laboral, sobretot a través de l'agricultura. Dins de l'equip de Terram tenim 2 persones contractades en el seu horari laboral i en les seves condicions laborals que van començar la seva inserció dins del servei prelaboral de Fundació Pere Mata. I la veritat és que són una adquisició de moltes competències, sobretot de companyerisme, d'implicació també en la feina ben feta, de que estem fent una cosa que al final tindrà els seus fruits i tindrà la seva continuïtat, i això jo crec que és la satisfacció més gran que una persona pot tenir, sobretot sentir-se útil, sentir-se que tots ho podem fer i que ells també poden fer-ho. Fa 2 anys vam agarrar el conveni per poder fer entrenaments d'àmbits laborals en l'agrupació Pere Mata i arrel de totes les tasques que han estat fent aquí al club, com podien ser jardineria, pintura, manteniment d'instal·lacions, vam poder, juntament amb les coordinadores, vam poder incorporar una noia que estava dins del grup del Pere Mata i la tenim de neteja de vestidors i neteja de banys del club i bar. Al final estem molt contents, primer de tot, que dins de l'equip de Terram tenim 2 persones contractades en el seu horari laboral i en les seves condicions laborals que van començar la seva inserció dins del servei prelaboral de Fundació Pere Mata. I la veritat és que són una adquisició de moltes competències, sobretot de companyerisme, d'implicació també en la feina ben feta, de que estem fent una cosa que al final tindrà els seus fruits i tindrà la seva continuïtat, i això jo crec que és la satisfacció més gran que una persona pot tenir, sobretot sentir-se útil. Arrel de les tasques que juntament amb els monitors del Pere Mata vam poder fer i vam poder rescatar a una noia del grup, nosaltres considerem que ha sigut una cosa molt favorable per a ella, l'han pogut ajudar des del club i la noia ha pogut integrar-se al món laboral i nosaltres estem molt contents. La xica respon molt bé, superpuntual, molt correcta i estem molt contents des del Club Esportiu Amposta per la col·laboració i per poder ajudar a aquesta treballadora. Volem agrair la col·laboració d'aquestes entitats del territori, ja que gràcies a elles han pogut inserir 3 persones concretament a través d'aquest entrenament en hàbits, i això dona un gran valor i una gran importància a aquestes entitats i a les nostres persones per tenir una mirada inclusiva en quant a les persones amb un problema de salut mental.